Aquesta nit a l'acústica farem l'espectacle de cançons musicals de Foix. El Gertrudis fa molts anys que volem fer aquest espectacle amb cara i ulls. Juga el Barça a la mateixa hora, però anirem allà a fondo a fer les cançons més xules d'aquest poeta, a musicar-les i a tirar-les endavant. I el seu lloc immensament deserta i m'han dit que havia reprès un vell costum que tornaves cada dia. Aquest espectacle l'hem composat en tres fases, sobretot en una que és on va començar tot, que va ser amb el Pep a la Lletera, que està inclòs en el disc del Política de Verbena. I llavors vam fer una fase que vam fer 4 o 5 cançons i l'altra fase que vam fer per ara fa menys temps, que va ser ja totes les 12 cançons i tot l'espectacle sencer de lletres de dos llibres de Foix, un el Gertrudis i l'altre, no me'n recordo el nom. Cartú. Cartú. Amb aquests dos llibres i amb el que veníem portant i el que hem fet de nou, hem creat tot aquest espectacle. Hem canviat una mica el format, hem fet una cosa una mica més acústica. Simplement hi ha la presència del cajón, hi ha la presència de la guitarra espanyola, hi ha la presència d'elements que els portem també amb l'altre directe i, bueno, una mica més tranquils, asseguts. Estàs desertes i avingudes mortes sent sombra per cales i platges. Jocs de cendra en els més fons miratges, feus d'amor, finestres.